Moltes gràcies a tots i totes que esteu aquí amb nosaltres, a aquesta taula rodona, i a totes les persones que ens estan veient aquest vídeo que pujarem en diferit al nostre YouTube i xarxes socials. Som Alisa García, la tècnica de projectes d'Amics de la Terra Mallorca, entitat ecologista que ha organitzat coorganitzat aquest esdeveniment juntament amb la plataforma a la qual participem, que es diu Fòrum de la Societat Civil per a la Reconstrucció de les Illes Balears, plataforma que està conformada per una vintena d'entitats d'aquí, locals. I bé, aquesta taula rodona forma part d'un projecte a escala europea de la xarxa ecologista a la qual pertany Amics de la Terra, que es diu Friends of the Earth Europe, per a acostar el coneixement de les polítiques de la Unió Europea a la ciutadania i fomentar la solidaritat, justícia social i ambiental. Avui xerrarem d'uns fons per a la reconstrucció després de la crisi sanitària de la Covid-19, que són els fons europeus, i hem convidat una sèrie d'experts de diferents àmbits per xerrar d'aquesta temàtica. Vos present a Jaume Garau, que és el representant del Fòrum de la Societat Civil, és president de la Fundació Iniciatives del Mediterrani i que avui serà el nostre moderador de la taula. En Jaume és llicenciat en Psicologia Social per la Universitat de Barcelona, màster en Psicologia de les Organitzacions per la London School of Economics. Va treballar moltíssim d'anys en la gestió dels serveis socials dels ajuntaments de Barcelona, de Palma, de Marratxí i del Consell de Mallorca. Va ser president del Col·legi de Psicòlegs de Balears, ha estat president d'una sèrie d'entitats com Intres, Anesbat, Arca, soci fundador i soci d'honor d'aquesta, i ha estat diputat al Parlament de les Illes Balears. Sense més temps que perdre, Jaume, tot teu. Moltes gràcies. Bones tardes a tothom. Bé, el primer de tot és donar les gràcies a Amics de la Terra per organitzar aquest acte, tan ben organitzat, perquè ens han coordinat tots molt bé. I res, dir-vos només dues paraules de que el tema dels fons europeus i les inversions dels fons europeus és un tema calent. Com sabeu, el govern ha presentat un document sobre l'estratègia que pensa seguir amb aquestes inversions, i entorn d'aquest document i de les idees sobre aquest tema parlaran diverses persones que estan aquí i que jo els presentaré acte seguit. En primer lloc, jo aniré presentant a cada persona quan li toqui parlar per entendre'ns, perquè si no seria molt llarg, i en primer lloc parlarà Joan Carrió. En Joan Carrió és el responsable en aquests moments de definir, aglutinar, ordenar, sintetitzar tot el que li va arribant de totes les administracions i també de la iniciativa privada dels projectes estratègics que hauran d'impulsar aquesta transició de la que estem xerrant. I bé, en Joan té una formació econòmica molt rellevant. En aquest moment ja vos he dit que és el director de Planificació i Coordinació d'Inversions Estratègiques del govern, de la conselleria que s'ocupa dels fons. Ell és llicenciat en Economia per la Universitat de Pompeu Fabra i té un postgrau en Economia de Gestió d'Hisendes Autonòmiques i Locals, i ha fet feina en diverses organitzacions públiques d'aquí i de fora d'aquí, i des del 2015 al 2019 va ser director general de pressupost i finançament del govern de les Illes Balears. Per tant, és una persona, segurament la persona que en aquest moment sap més de com està el tema dels fons en aquesta situació des del punt de l'administració pública, i per tant m'agradaria demanar-li, i així entrar ja una mica d'una forma concreta, com aquests fons arribaran als ciutadans. Si és que arriben algun dia, no? Que esperem que sí, no? Però clar, han de passar tant de filtres, no? I és una cosa tan complicada, en el fons, com arribaran a terrar, no? Com les entitats, les empreses, les petites empreses s'arribaran a implicar en el desenvolupament d'aquests projectes que han de ser cabdals per un canvi a les nostres illes. Gràcies.
Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair també a Amics de la Terra i en el Fòrum de la Societat Civil l'organització d'aquest acte. Evidentment, comparteix que és un tema complex, el tema dels fons europeus, que és un tema que costa que arribi a la ciutadania i, per tant, la possibilitat d'explicar-nos en actes com aquest és d'agrair i això, de fet, és el que estem intentant en diferents fòrums, en diferents fòrums, a nivell sectorial i a nivell de diferents entitats. En qual cosa, molt agraït en aquesta convidada i evidentment, parlava en Jaume Garau del document aquest que ha elaborat el govern i que se va aprovar pel pacte de reactivació divendres de la setmana passada i pel Consell de Govern aquest dilluns. Per tant, és un document recent estrenat que vos convido, si no el coneixeu, a consultar. Està penjat a la pàgina web de l'Oficina d'Inversions Estratègiques, l'adreça és oie.caip.es i allà el trobareu per poder-lo consultar. Aquest document en realitat és un intent d'ordenar tota la informació, a nivell de projectes, iniciatives, propostes que han estat arribant o que ha estat recopilant el govern al llarg de pràcticament un any i l'idea era donar un sentit a tot això, a l'hora de tenir una guia que permetés d'alguna manera ordenar i prioritzar els projectes d'inversió que s'han de dur a terme aquests propers anys. En el mateix temps és un document obert, és un document que no vol tancar un procés, sinó que vol ser el començament d'una etapa perquè en el final és un full de ruta en relació a les inversions que hem de dur a terme com a país els propers anys, però també som conscients que, tot i que la inversió és una palanca necessària, imprescindible per aconseguir o avançar en la transformació del nostre model econòmic, en la transformació en definitiva de la nostra societat i dels reptes que té plantejats, les inversions per si mateixes no són suficients i farà falta acompanyar-les d'altres tipus de mesures. Mesures, per exemple, a nivell de reformes normatives, mesures, per exemple, com mesures fiscals, etc. És a dir, que aquest és un primer document que parla d'unes inversions que són necessàries per fer aquests canvis, però per aconseguir-los i per tenir èxit faran falta acompanyar-lo de més mesures, de més reflexions. Unes reflexions que, per altra banda, entre tots han d'anar construint. És a dir, aquest document tampoc no tanca cap debat. Hi ha debats que la societat ha d'afrontar, alguns amb urgència, aquests propers anys, i el que sí que planteja aquest document estratègic és una línia per anar aproximant-nos i convidar d'alguna manera també en aquest debat necessari que ha d'afrontar la nostra societat, en temes diversos, en temes de model de creixement, en temes de model de societat, etc. Vull dir que és un document que no tanca res, que veureu que planteja algunes estratègies que van, evidentment, en un sentit concret. De fet, els 4 eixos que inspiren aquest document són la diversificació econòmica, són la sostenibilitat, són la competitivitat i la cohesió social. Aquests són els 4 eixos, d'alguna manera, que inspiren tot el document. I ara, anant una mica a la pregunta, perquè me n'estic anant un poc, però crec que era necessari fer una mica la introducció. Com arribaran aquests fons a la ciutadania, com arribaran als ciutadans. Bé, per un costat, el primer de tot s'ha de dir que se parla molt dels fons europeus, se parla molt dels fons del Next Generation, però això només són una part dels fons. Per nosaltres, els fons Next Generation, evidentment, els hem d'intentar aprofitar aquests propers anys i el que permetran, en tot cas, és avançar aquestes reformes, aquestes inversions que hem de dur a terme aquests propers anys, però que
precisament si hem fet aquest document és per posar la mirada una mica més en el mitjà i llarg termini i s'hauran de complementar amb altres instruments de finançament que també en aquests moments tindrem en el nostre abast. No? Estic parlant, per exemple, d'altres fons europeus, com el Marc Financer Plurianual 21-27, que és el fons FEDER, el fons social, els instruments clàssics de finançament de la Unió Europea, i que just ara estem fent la programació d'aquests fons, per tant, són uns fons que també s'encetaran a partir de l'any que ve, se començaran a executar a partir de l'any que ve, i després hi ha altres tipus de fons, com per exemple, com coneixeu, el factor d'insularitat, que deriva del règim especial i que ja és una realitat, o serà una realitat amb els pressupostos generals del 2022, i que permetrà també finançar una part d'aquestes actuacions i d'inversions que comentàvem. No? Molt bé. Aleshores, concretant això, com arriben els fons? Com arriben els fons a la ciutadania? Arriben de diverses maneres, a través de convocatòries, arriben a través de convocatòries públiques d'ajudes i arriben a través de la llei de contractes. És a dir, al final, l'administració té dos instruments per fer arribar aquests fons a la ciutadania. Un és la llei de contractes i l'altre és la llei de subvencions. I dins això hi pot haver convocatòries que siguin tretes pels ministeris i convocatòries que trauran directament, en aquest cas, la comunitat autònoma. Aleshores, aquestes convocatòries són les que canalitzaran els fons i, en tot cas, després ens estendrem una mica més sobre això. Perfecte. Bé, ara tenim Josep Malagrava, que és actualment el director general d'Energia i Canvi Climàtic. Ell és també de formació de psicologia, són col·legues de formació, i bé, ha tingut una formació en psicologia jurídica i forense molt important i ha estat psicòleg general sanitari, el qual ha estat treballant durant un temps, fins que després de la darrera legislatura, fins al 2019, va ser cap del gabinet del Departament de Participació Ciutadana i de Presidència del Consell de Mallorca. En aquest moment ja us he dit que és director general d'Energia i Canvi Climàtic, quasi quasi una responsabilitat molt important, i començaria amb una pregunta bastant directa. O sigui, estem veient per televisió que l'exèrcit s'ha de fer càrrec de l'exèrcit anglès, s'ha de fer càrrec de la distribució de les benzineres i que s'alça dels costos de l'energia elèctrica s'estan disparant. Estem davant un col·lapse energètic, que hi ha gent que el prediu des de fa temps, o el tema del col·lapse energètic no preocupa a la seva direcció general, o si li preocupa i els fons europeus seran útils per de qualque manera encarar un problema d'aquestes dimensions afegit en el tema del canvi climàtic. Ja sé que m'he posat una mica catastròfica, però és per animar també una mica a un debat que està en el carrer, no? Estem tenint signes de que la qüestió energètica serà cada vegada més complicada? Sobre el tema del col·lapse és un símptoma. És un símptoma evident de que la dependència exclusiva de combustibles fòssils ens perjudica de forma greu i evidentment que sobretot que aquests combustibles fòssils no se produeixin a Europa perquè depenem de la bona voluntat de països com Rússia, Algèria o de la no demanda de superpotències com Xina. Però bé, més enllà d'això, jo crec que anant una mica en els fons europeus duent això, estem en un moment on vivim una emergència climàtica greu i evidentment ja no només tots els estudis científics així ho diuen i ens diuen que és culpa nostra i ens diuen que són nosaltres els que han de canviar, no el planeta. Vivim a la vegada aquest augment de preus d'energia que per molt de vaticinis que se facin cada setmana se superen a si mateixos. Aleshores s'aposta, és a dir, aquests fons europeus han de servir per accelerar la transició energètica, en aquest cas parlant de la nostra comunitat autònoma, que pot parèixer petita, però que té rellevància, i aquesta acceleració s'ha de dur a terme mitjançant aquests fons.
Anant una mica ja en el bessó, crec que no s'ha de fer de qualsevol manera, ni s'ha de... Una cosa que s'ha sentit molt, i per també animant el debat, és que aquests dobbers només cauran en grans mans i no cauran no tindran una capilaritat a la població. Jo crec que no serà així, i de fet, inicialment, actualment, ja hi ha 2 línies obertes per part de la Direcció General en matèria de transició energètica. Una és el MOVES 3 i l'altra és la convocatòria d'autoconsum, i evidentment hi ha l'opció de que empreses les puguin demanar, però la majoria d'ajut, de sol·licituds que ja han rebut, en total, entre les dues 1.500 sol·licituds, prop de 1.200 són de particulars, i és aquí on arriben aquests dobbers precisament perquè hi hagi més autoconsum, perquè hi hagi més renovables tèrmiques a les cases, perquè hi hagi sistemes d'emmagatzematge darrere el comptador, perquè hi hagi punts de recàrrega, perquè hi hagi vehicles elèctrics. Dic aquestes dues perquè ja estan en marxa i crec que són un exemple. A més, dimarts se va aprovar al Consell de Ministres reals decrets en matèria d'eficiència energètica, el qual també és molt important, en 2 vessants que són exclusives per part residencial de l'estat espanyol, i que evidentment la comunitat en serà beneficiària, i han de servir també aquests fons europeus per arribar abans en els objectius que ens havíem marcat. És vera que la nostra llei és més ambiciosa que la llei estatal en matèria de canvi climàtic, però també és vera que ens queden curts, per exemple, en les revisions que fa la Unió Europea en el seu pla Fit for 55, que ha presentat fa uns mesos, i per tant la reducció d'emissions, la penetració de renovables, la millora en eficiència i l'estalvi energètic, que moltes vegades ens oblidam de comentar, però que és el primer objectiu que hem de tenir, una mica lligat, quan parlant de residus, el millor residu que existeix és aquell que no se genera, la millor energia que existeix és aquella que no s'empra. I per tant, sabent que haurem de fer canvis conductuals grossos, perquè evidentment no poden seguir duent el ritme de viatges amb avió, viatges amb vaixell, viatges amb vehicle privat, consum desmesurat energètic, no el poden seguir duent i per tant haurem de reduir, i això afectarà totes les esferes socials. Però a més ara tenim un component que crec que l'Estat se n'estan recordant més del govern de la comunitat autònoma de Balears, i a més ve un paquet de 230 milions d'euros que estem encara negociant amb el Ministeri, i un dels components clau crec que és la seva capil·laritat, 2, la seva matèria d'arribar en aquelles esferes socials que no poden demanar una subvenció, perquè és evident que demanar una subvenció és complexa i s'ha d'avançar els dobbers, etc. I per tant aquí crec que el públic ha d'anar i resoldre els problemes d'aquelles persones per reduir les desigualtats, i evidentment amb una vessant de protecció mediambiental en aquest sentit. I per tant, una mica intentat contestar el més ràpid que he pogut, i de moment m'han sobrat segons. Perfecte. M'he portat superbé. Molt bé, Pep. I a més, has ajudat en Joan perquè li has concretat un parell de coses que no. Molt bé, moltes gràcies. No, si en el final acabarem entre tots fent qualque cosa bona. Bé, tenim la Margalida Ramis, que no la coneix ningú, segurament, per primera vegada la veig. Bé, la Margalida, com sabeu, és una persona que fa molta feina des de fa molts anys en el moviment ecologista. És una persona que se va formar en física, un dia m'hauràs d'explicar. Bé, l'ecologia té cosa que veure amb la física. Bé, ja ha fet molta feina en diverses entitats. Va ser fundadora d'Enginyeria Sense Fronteres, que és una cosa també molt interessant, i des de fa 10 anys treballa com a portaveu del GOP en l'àrea de territoris, recursos i per a transició ecosocial. Una persona molt relevant en el camp dels medis de comunicació, no? Una persona que està molt present contínuament en totes les lluites rellevants que té aquesta comunitat, i per això
li voldria començant fent una pregunta, no? O sigui, tu n'has vistes moltes, no? Per tant, aquesta història dels fons europeus la veus com una altra pel·lícula administrativa de les grans empreses i organitzacions, o realment veus que pot ser un instrument per afrontar reptes de la transformació ecosocial que Mallorca i les illes necessiten? Bé, moltes gràcies. De fet, clar, jo avui, quan me van convidar d'Amics de la Terra, me convidaren com a fòrum de la societat civil. Estem junts algunes de les entitats de fet que som aquí avui i de fet, jo xerc a partir de l'experiència col·lectiva i de l'estudi col·lectiu i de la incidència que se fa des de diferents col·lectius i de moltíssimes persones que en relació al tema dels fons europeus estan des d'octubre passat o fins i tot abans fent un seguiment exhaustiu de com s'està articulant tot el tema dels fons des del primer moment que varen sentir xerrar del Next Generation. Jo record en el mes d'això, a finals de setembre, principis d'octubre de l'any passat, que ja l'Observatori del Deute de Globalització a Catalunya, juntament amb Ecologistas en Acció i OMAL, que és un observatori de les multinacionals d'Amèrica Llatina, són una gent que són observatoris bàsicament de temes socials i ecològics, varen plantejar ja un curs intentant esbrinar les claus dels fons europeus d'aquest Next Generation, no? De com se plantejaven, etc. A partir d'aquí se va articular un moviment, o sigui, un espai de feina col·lectiva que va anar ampliant, diguem-ne que ha estat fent feina a nivell de tot l'estat espanyol a través d'uns grups de coordinació de Telegram, bàsicament perquè se van crear comissions de feina que algunes d'elles s'han dedicat a analitzar tots els documents quan sortien, a denunciar sobretot la manca de transparència que hi ha hagut inicialment en tota la gestió d'aquests fons, quan se va anunciar que la Comunitat Europea els atrauria, quan Espanya va presentar el Plan Espanya Puede a la Comunitat Europea, en principi com un esborrany, després ja com una cosa concreta, va treure tot el que eren les manifestacions d'interès que demanaven empreses i comunitats autònomes que plantejassin quins serien el seu desig, la seva carta en els Reis en temes d'inversions en planificació estratègica, i una de les primeres qüestions que se va denunciar precisament va ser una usurpació de relat, bàsicament, de tot el que ha estat l'ecologisme i els moviments socials a dins d'un programa que després, a l'hora de plantejar objectius concrets, realment no complia aquestes fabuloses frases de transició verda i digital, de no deixar ningú endarrere, de la resiliència, de l'economia de les cures. Vull dir, han usurpat molt de llenguatge de lo que s'ha batallat des dels diferents col·lectius i moviments socials, des de l'àmbit ecologista i des de l'àmbit social. Recordem que això és un plan Estado, és un pla de l'estat espanyol de cara a la Comunitat Europea que ve a través de que la Comunitat Europea s'endeuta en fons d'inversió privats i que, per tant, això serà un deute que acabarà repercutint a les properes generacions i jo crec que és un tema des que no se'n xerra tampoc, se xerra de la magnífica oportunitat de les grans inversions, etc., però acaba sent també un deute que s'hauran d'assumir, per tant, una responsabilitat infinita per part de les administracions que ara gestionaran aquest fons de cara que realment repercuteixi un canvi, que sigui realment una política d'un canvi i d'una transformació de model econòmic i social. Des d'aquests col·lectius s'ha fet aquesta feina d'anàlisi, s'ha fet aquesta feina de denúncia, però també s'ha fet una feina en propositiu, perquè comentava en Jaume que efectivament són un fons sense precedents. La comunitat autònoma mai havia posat aquesta quantitat de dobbers a disposició, mai havia decidit endeutar-se a nivell de comunitat autònoma, assumint les diferències de països també, no? Mai havia apostat, ja sabem com va sortir de la crisi de 2008, amb aquell austericidi, tot varen ser retallades, i aquí ha volgut donar un relat contrari, que ha estat, ara no retallarem, ara invertirem. D'acord? Però aquesta inversió requereix un deute i, per tant, pot ser les retallades les tindran la Next Generation, també, d'aquí uns anys. Aleshores, davant tot això, el que sempre fem des dels moviments socials és anem a mirar la lletra petita, anem a alertar de les possibles conseqüències i anem a fer incidència política i social perquè se conegui, per exigir la transparència, perquè arribi la informació a la ciutadania i per desemmascarar també els falsos relats que acompanyen molt sovint els fons europeus. A partir d'aquí, és vera que s'ha fet aquesta feina també a nivell propositiu. Hi havia una comissió que estava enfocada a veure com l'economia social i solidària o petits municipis o empreses vinculades a l'àmbit més del sector social o fins i tot entitats
podien accedir a aquests fons. I la veritat és que és realment complexa. Complexa per l'urgència dels terminis, tot és molt immediat, sobretot pel que fa a Next Generation. Després ja si de cas farem un poc més de cas a el que ha fet en Joan i el que ha fet el govern, perquè és un poc un parèntesi dins aquesta realitat en què havíem estat treballant els mesos anteriors, però hi havia una urgència, se demanaven que fossin projectes de grans inversions, que fossin projectes que ja estan gairebé ja a punt de poder-se executar, perquè bàsicament hi havia aquesta immediatesa de l'execució d'aquests fons, perquè plantejaven un horitzó 2021-2023. Clar, això, la petita i mitjana empresa, l'economia social i solidària, inicialment li ha vengut gros. I arran d'aquí s'han generat molt d'espais de debat de com intentar accedir a aquests fons i no morir en l'intento, o com no tirar la TVA abans d'hora perquè potser hi ha una possibilitat d'accedir a aquests fons. Però acaba sent una possibilitat minoritària. El que veiem és que se posicionen ràpidament, i ho han fet, han estat les grans empreses, els grans bufets d'abogats, els grans assessors de determinats interessos, que evidentment s'han posicionat ràpidament a intentar copar el màxim d'aquests fons. Així s'han creat clústers i com a aliances entre, sobretot, empreses grans energètiques, s'han impulsat fortament els projectes d'hidrogen arreu, s'està finançant molt el que és tota l'electrificació de cotxes, s'està apostant molt per les tecnologies 5G, i en el final se fa una aposta molt forta des del punt de vista d'infraestructures i de tecnologia, bàsicament. I un poc el perill és que aquests fons acabin pagant en aquestes empreses privades la seva transició verda i digital per poder seguir mantenint les seves quotes d'acumulació de riquesa en el mercat, a dins les lògiques habituals del capitalisme, que ara té un relat molt més suau, molt més tou, molt més mal de desmuntar. La veritat és que davant d'aquesta realitat costa qüestionar determinades coses. Després, si de cas, en el segon torn, i per no estendre'm molt, anar més en el cas d'aquí de Mallorca, concretament, de les qüestions concretes que se mos plantegen aquí i els dubtes més de la nostra realitat, que també planteja oportunitats i perills, però dins un marc que sí que hem pogut tenir un poc més d'accés a informació, que sí que s'ha intentat planificar el manco un full de ruta d'inversions, que no una planificació estratègica de transformació ecosocial, que és el que a nosaltres ens agradaria, però evidentment el que s'ha fet ha estat com una espècie de calaix de sastre on intentar incloure els fons a través dels projectes que puguin arribar, però recordeu això, per jo me quedarien dues qüestions bàsiques. Primer, que és un pla estat, per tant que molta part d'aquests fons se gestionen directament des dels ministeris, és a dir, les ofertes de les empreses privades aniran directament en el ministeri o sortiran o optaran a licitacions i subvencions que sortiran des dels ministeris, per tant la nostra capacitat d'incidència aquí poca, i des que siguin aquí Energia ha fet una bona feina a nivell d'establir uns criteris, perquè jo crec que ja hi havia una feina prèvia també en el sentit de definir quin era el model energètic que se volia aquí a les illes. Tot i així tenim grans empreses que inverteixen en fotovoltaic en sol rústic com a màxima prioritat perquè és allà on hi ha més rendibilitat, malgrat que la política en aquest cas sí que està definida i en aquest sentit el fet d'haver fet una feina prèvia sabeu, quan se toca haver de fer inversions ja se sap prioritzar en temes d'autoconsum, en temes de microxarxes, una mica un poc més distribuït. I en el cas també d'aquí, senzillament, comentar un poc que el tema de les licitacions també, o sigui, hi ha aquestes subvencions que podem més o menys acotar des de la comunitat autònoma a través de les diferents conselleries que trauran aquestes subvencions, que esperen que surtin amb uns criteris que hem aportat o que hem proposat des del fòrum en aquesta estratègia d'inversions, però que també hi haurà unes licitacions que pel que veiem, i l'altre dia ho comentàvem amb gent de la petita i mitjana empresa, seran licitacions de grans paquets. Aleshores, en els grans paquets hi opten les grans empreses, no la petita i mitjana empresa, i molt manco l'economia social i solidària. No? I llavors és un altre dels perills que representen ara mateix aquests fons a nivell una mica més. Súper, molt bé, moltes gràcies, Margarida. Ara en Andreu Grimal, que sabeu que és el director de la xarxa europea contra la pobresa i exclusió social, EAPN, que és llicenciat en Sociologia i ja va fer bastant feina alguns anys en la Fundació Gadeso, va ser el seu director durant alguns anys, i també ha fet bastanta feina en diversos mitjans de comunicació. Des de 2017 és director tècnic d'EAPN, i la pregunta aniria en la línia de tots sabem i vosaltres ho constatau cada any pràcticament, i m'has dit que dia 15 presentau l'informe de pobresa,
més o manco segueix havent una pobresa estructural en torn al 20-25% de gent d'aquesta comunitat. Els fons europeus arribaran a qualque projecte que vagi encaminat, ja sigui en temes d'habitatge, ja sigui en temes d'incorporació laboral de persones molt vulnerables, etc. No? Això arribarà, t'apareix? Quina lectura feis des d'EAPN? Bé, gràcies Jaume, gràcies Amics de la Terra per organitzar l'acte. Volen creure que sí, de fet ens van reunir, ens hem reunit com a tercer sector en l'oficina i en el Consell de Fons Europeus per veure com podríem engirgolar i com aterràvem aquesta quantitat ingent del bes que sembla que havia d'arribar, però és vera que és molt complex i de fet hi ha traves en les quals ens hem trobat, és a dir, entitats socials no se poden presentar a determinades convocatòries, estic parlant a nivell estatal, que em van posar exemple, perquè no tenim un afany de lucre, no som considerats activitat econòmica i per tant no podem optar en aquestes subvencions. Se va comentar una companya de Creu Roja que ells gestionen determinades residències de gent gran i no podrien optar a una subvenció de digitalització perquè no és una empresa i en canvi Eulen s'hi podria optar en aquesta subvenció. No? Per tant, aquí hem de fer incidència política per aconseguir que les entitats no lucratives, que també tenim valor econòmic, que també generen lloc de feina i sobretot que atenem a les persones que pitjor ho estan passant en aquesta societat. És cert que la crisi de la pandèmia ha donat, ha afavorit, han pitjorat les xifres d'empobriment, tant a nivell mundial com europeu com estatal. En Jaume comentava, dia 15 presentam l'informe anual de pobresa. Les dades no conviden gens d'optimisme, tot i que les dades de renta encara no contemplen els efectes de la pandèmia, però sí hi ha un increment de persones en risc de pobresa o exclusió a la nostra comunitat i també a nivell d'Espanya. Estan parlant ara actualment d'unes 260.000 persones a Balears i de 12 milions i mig a nivell estatal i sense deixar de banda la importància que tenen aquests fons europeus per reforçar els serveis públics, des del nostre punt de vista tan importants com l'educació, la sanitat, s'ha vist molt de la pandèmia, jo m'agradaria destacar 3 coses a les quals estan fent molta feina ara i tu, Jaume, n'has anomenat 2. La primera seria el paper del treball. El treball, malauradament, fa uns anys va perdre aquest factor inclusiu que se li suposava, és a dir, tenir un treball ja no és un bitllet d'anada cap a la inclusió social. De fet, estem contemplant percentatges del voltant del 15-20% depenent del territori de treballadors pobres, persones que, tot i tenir una feina remunerada, no poden escapar d'aquesta exclusió social i creiem que part d'aquests fons europeus hauria d'anar destinada en aquests col·lectius i en aquesta reestructuració del model que condemnen aquestes persones a l'exclusió tot i tenir una feina. No? Estan parlant també d'una dependència quasi exclusiva d'un sector que, per una banda, s'ha vist molt vulnerable per efectes externs i molt més si és una bomba com la Covid-19, però que també s'ha demostrat ineficient en matèria de justícia fiscal. És un sector que ara per ara demanda mà d'obra intensiva de baixa qualificació, fomenta la precarietat laboral, fomenta el consum del territori, la depredació de recursos i no proporciona una redistribució de la riquesa justa i eficient. No? Per tant, apostar per un treball decent, que per cert avui se celebra el Dia Internacional del Treball Decent, seria una de les potes en les quals haurien de basar aquesta recuperació i aprofitar aquests fons. L'altre està a l'ordre del dia, va sortir ahir aquestes notícies de la nova llei d'habitatge estatal, és garantir un dret constitucional, garantir un dret a un habitatge digne, a un habitatge accessible i un habitatge adequat a tota la ciutadania. No? I això és un tema que sí haurien d'apostar fort. De fet, és una de les línies estratègiques, si no recordo malament, del pla que se va presentar l'altre dia aquí a nivell de govern, però una llei que ha despertat tant de rebombori, una llei estatal que ha despertat tant de rebombori que, del meu punt de vista, li manca moltíssima de valentia i els efectes que tindrà seran escassos o seran nuls. No? Per tant, falta molta més valentia per garantir aquest dret i perquè la funció social de l'habitatge tingui molt més pes que el seu valor de mercat i molt més el seu valor especulatiu. No? De fet, l'altre dia sortia, ajuntant aquestes dues coses de feina precària i treball, el dirigent del Partit Popular, Pablo Casado, que amb un somriure a la boca de que si tienes una nómina puedes acceder a un alquiler, i ho deia amb un somriure. No? Per tant, jo m'ho he quedat un poquet així i crec que és una persona que viu aliena a la realitat de moltíssimes persones, no només de col·lectius vulnerables, sinó de moltíssims de joves que no poden accedir a aquest habitatge. No?
I el tercer repte seria per nosaltres una garantia d'ingressos. És cert que aquí tenim la renda social garantida, que ha funcionat bé. És cert que l'esclat de la pandèmia va accelerar la implementació de l'ingrés mínim vital, que en moltíssimes va ser una cosa molt demandada per part de la xarxa APN i també molt criticada per part de la xarxa pel mal funcionament que ha tingut, però si posam en l'hipòtesi que aquest ingrés mínim vital arribés a tothom que ha d'arribar i funcionés com ha de funcionar, només afectaria en aquella població que ho està passant més malament, que està, diguem, en pobresa severa. Per tant, no actua damunt la pobresa relativa i no soluciona el problema d'exclusió social. Per tant, hauríem de començar a plantejar si, gràcies a aquests fons europeus, podem escometre aquestes reformes que són necessàries, fiscals, normatives, etc., per començar a parlar d'una renda bàsica universal. Pivotant damunt aquests tres aspectes, i sense deixar de banda el que parlaven dels serveis públics i d'un tema que també ens preocupa molt, que és el tema de la bretxa digital, crec que podem aprofitar aquesta oportunitat de fons europeus, tota la complexitat que tenia, i comparteix també l'escepticisme que mostrava l'altre dia una xerrada en Margalida, que varen compartir precisament d'això, de no morir l'intent damunt d'economia social, de que aquests fons realment aterrin en els ciutadans i aterrin sobretot en els col·lectius que més ho necessiten. Moltes gràcies, Andreu. I ara, per acabar la ronda d'experts i de persones enteses i implicades i compromeses de diversos puestos a que hi hagi una transició real a la nostra comunitat, ens parlarà Nofre Fullana, que és el coordinador tècnic d'APAEMA, que és l'Associació de Productors i Productores d'Agricultura Ecològica de Mallorca. Segurament herois, tota la gent que fa feina en el camp de Mallorca acaben una mica sent tan minoritaris i amb tanta dificultat que són herois als quals tots haurien d'estar molt agraïts. La veritat és que tots sabem que el model econòmic que s'ha instaurat a Balears i a Mallorca especialment ha anat decantant l'agricultura com a una cosa residual, no? I encara que pareix que a tothom li agrada el món agrícola, no? I tothom vol defensar l'agricultura, però el fer real és que cada vegada és més minoritària, cada vegada és més residual i cada vegada té més poca importància. Ell ha estat fent feina durant molts anys amb aquest tema, no únicament en l'agricultura, sinó a més en fer-la ecològica, en projectes com el mercat de Palma, el mercat rural de Sant Macià, el projecte de la trencadora que dona servei a 150 petits productors d'Armella. No únicament fa feina i posa les mans, sinó que a més estudia, investiga i està a punt d'acabar la seva tesis doctoral damunt els ecosistemes agrícoles a Mallorca. Nofre, tu creus que els fons europeus, tornem una altra vegada a la pregunta cabdal, no? Creus que és una oportunitat? Creus que hem de jugar? Creus que hem d'empènyer? Creus que val la pena fer esforços en aquest sentit? O veus que és una operació política, econòmica, macro, que no arribarà a fer com una aigua que ha de venir molt forta, que després acaba amb una pluja fina que no banya la terra? Sí, gràcies Jaume, gràcies a mi de la Terra també per la convidada. Jo, la veritat, veig en substitució de l'Anna Calafat, que m'ha demanat el favor. Sé ben cert que ell llavors ja has pogut xerrar amb molta més propietat que jo. Jo, la veritat, que veig amb més preguntes que respostes i espero aprendre també qualque cosa de tot això que mos ve ara. Xerraré, per tant, des de la meva experiència, el que he viscut ara aquests darrers mesos, tots aquests sondejos, reunions que hem fet en la Conselleria d'Agricultura sobre aquesta pluja de milions que en teoria ens ha de canviar la vida. Jo som bastant escèptic, la Junta d'APAEMA i un pot l'equip tècnic d'APAEMA també, per lo següent, i és que el sector agrari, com sabeu, i ho ha explicat molt ben Jaume, aquí a les Illes Balears des de fa 40 anys està completament en crisi. Han perdut qualsevol estructura agrària i productiva
que donava aliment als habitants de les Illes Balears. Un estudi de la Direcció General de Sobirania Alimentària de fa uns parell de mesos diu que només podem abastir un 15% de la demanda d'aliment d'aquestes Illes Balears. Però crec que si aprofundíssim en quins són aquests productes que hi ha dins aquest 15%, ens posarien les mans en el cap perquè realment estem visquent a dins una autèntica inseguretat alimentària aquí a les Illes Balears. Ara parlem molt de la transició energètica, de la sobirania energètica, i trobo que encara se parla poc de la sobirania alimentària i ja més enllà de la seguretat alimentària que forma part d'aquesta sobirania. Com us comentava, a les Illes Balears han perdut molta capacitat productiva, han perdut 30.000 explotacions agràries amb aproximadament uns 45-50 anys, la majoria explotacions familiars diversificades, aquells pagesos i pageses que realment ens alimentaven, que realment ens duien aliment fresc, hortolissa, verdura i fruita en els mercats municipals, aquests pràcticament ja se poden comptar en les dues mans. Qui fa hortolissa i fruita avui en dia a les Illes Balears són 4 o 5 grans empreses que d'alguna manera cultiven a base de mà d'obra barata. Això ho hem de saber tots i, com vos comentava, de dins aquell 15% d'aliments que se produeixen, segurament aquesta hortolissa, aquesta fruita, és l'aliment que produïm manco aquí a les Illes Balears i que, per tant, necessitam una reconversió, no? Una reconversió per tornar a crear aquesta estructura capaç d'alimentar la població. Som escèptics també perquè, tot i que a vegades no ens conviden a les reunions estratègiques de Conselleria d'Agricultura, a PAEM no ens consideren un actor propi del sector agrari, només pareix que són els sindicats. Veiem que justament la Conselleria d'Agricultura, el full de ruta que té per aprofitar aquests fons que arriben, és justament a crear polítiques pràcticament neoliberals. La tendència és a fomentar regadius, a fomentar grans explotacions, a intentar arribar a una suposada sostenibilitat econòmica de les explotacions per salvar justament el model agrari que han tingut tota la vida aquí a Mallorca. La tendència pareix que és a fer explotacions macro en grans maquinàries, imitant el model que hi ha a la península, imitant el model que hi ha a les Amèriques. Quan, com sabeu, a un territori limitat com el nostre, allà on l'aigua és un recurs limitat, allà on justament predomina el minifundisme i un paisatge ric i divers, que no només produeix aliments, sinó que ens dona uns serveis ambientals, aquí creiem nosaltres que la tendència hauria de ser completament el contrari. Haurien d'anar a fomentar justament a salvar aquestes famílies pageses que queden, intentar tornar a bastir els mercats municipals de producte fresc i tornar fins i tot a recuperar estructures agràries locals, com les cooperatives, que ja no queden trenquidores de meles, ja no queden estructures de garrobes, tot i que va molt llarg ara darrerament, etc. Han perdut completament el sector agrari i han de tornar a construir. I com vos comentava, perquè vos fasseu una idea, la conselleria ara justament, per d'alguna manera, crec jo, contentar en el sector ecològic, ha obert una convocatòria ja, apareix en fons de Next Generation, per projectes tractor, que diuen, no? Projectes tractor que han de tenir un valor, han de tenir una despesa, una inversió, perquè no se paga personal, entre 50 i 500.000 euros. Jo me demano, i com feia la pregunta a Margalida, quina família és capaç o quina cooperativa avui en dia de poble és capaç, o quina entitat és capaç d'afrontar justament això. Una inversió d'aquestes característiques quan funcionarà ben igual que qualsevol altra convocatòria d'ajudes. Primer tallastes els dobbers i llavors segurament d'aquí 2 anys, quan tu justifiquis tot, te retornarà la inversió, un percentatge. Creiem des d'APAEM que tots aquests dobbers haurien d'anar justament a fomentar la matèria orgànica en els sols, a recuperar tota una biodiversitat que hem perdut, a fer noves varietats locals que les que tenim no estan adaptades a les noves condicions climàtiques, a fer una escola de pagesos
i a fomentar justament tot el tema de compra pública, que per ara ho tenim oblidat. Després, si voleu, aprofundirem un poc més perquè... Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, arribats aquí, l'organització m'ha proposat que els participants facin una darrera valoració antes de que vosaltres pugueu participar. Aquesta valoració va en la línia de dir tant les persones que esteu en entitats socials com les persones que en aquest moment esteu en el govern, però conec perfectament que en qualsevol moment podríeu estar també en entitats socials. Quin paper han de fer les entitats socials perquè aquests fons vagin en el bon camí d'una transició verdadera i que vagin cap a remuntar situacions com les de pobresa, com les de l'agricultura, com problemes energètics, problemes mediambientals que té aquestes illes. Perquè clar, el discurs que fa el govern i el discurs també dels fons és que això és un projecte que s'ha d'organitzar a través de l'administració pública i que ha d'estar de qualque manera refrendada pels grans sindicats i per les grans patronals. Les entitats que estan dins del pla de recuperació. I pareix que les entitats socials, que aquí a Mallorca i a les illes són en general entitats relativament petites, encara que hi hagi estructures confederades o estructures associades, pareix que queden una mica com a convidats, com a ajudar a qualque cosa, per donar una mà, però no protagonitzar. I bé, aquesta era la pregunta, no? Com penseu, si un cas podem fer una ràpida resposta des d'en Andreu cap aquí, com penseu que les entitats socials podrien participar o haurien de participar? Bé, jo crec que posaria dos punts fonamentals. Primer, lluitar contra aquesta imatge que s'està venent d'aquelles persones o aquelles entitats o grans corporacions que volen tornar a lo mateix posant adjectius amables. Una espècie de greenwashing de model, no? Ara tornem al turisme sostenible, tornem a l'energia justa, tornem a la societat cohesionada, però més o manco encobert hi ha el mateix model d'abans. Lluitar contra això, contra aquestes persones o entitats o grans corporacions que volen tornar en aquest model que s'ha demostrat des del nostre punt de vista fallit, tant en termes econòmics com de justícia social, i després millorar la interlocució i sobretot la incidència política. És cert que ens hem pogut seure, i això ho tenc en Joan de vora, i ens hem pogut seure en la conselleria per exposar les nostres demandes, però a l'hora d'aterrar a l'hora de dissenyar com aterren aquests fons encara crec que ens queda molt de camí a recórrer i les capacitats que tenim malauradament són limitades. No? Per tant, seguir fent feina per aconseguir precisament que dit d'una manera senzilla, que és que prenen les decisions ens facin cas. Molt bé, moltes gràcies. Joan? No, jo també ho comparteix plenament les reflexions. Crec que aquest és el camí, és a dir, que hi hagi una participació real, una participació que en el cas, per exemple, de l'elaboració d'aquest document estratègic hem intentat, hem obert, tot i que estava inicialment circunscrita a el que és el pacte de reactivació i, com comentàveu, en les patronals i en els grans sindicats, realment hem creat una comissió a la qual han pogut participar diferents entitats i diferents xarxes i precisament aquestes entitats segurament han estat les que han fet unes aportacions de més valor en aquest treball i que hem intentat reflectir en la mesura del possible. Com comentava, se tracta d'un document obert, un document que no tanca res, que l'idea és que a partir d'aquí convidi a encetar aquests debats que com deia, són necessaris i per tant, per tal d'aterrar els projectes i la concreció d'aquests fons i d'aquesta estratègia, d'aquestes estratègies, crec que és imprescindible comptar, evidentment, amb totes les entitats i crec que per això fa falta que tinguin un paper també propositiu, un paper
de crítica, que també hi ha de ser, evidentment, perquè això ens ajuda a tots plegats a veure quin ha de ser el camí, però també propositiu, perquè la realitat és que a vegades ens hem trobat que en determinades àrees ens falten propostes ja treballades i concretes per poder executar aquestes actuacions. Aleshores, jo crec que això, entre tots, hem de ser capaços de fer feina conjunta per tal que aquestes propostes puguin arribar on han d'arribar i en el final puguin veure la seva concreció. Molt bé, gràcies, John. Pep? Bé, una mica seguint el fil, jo crec que hi ha dues accions claus i ara parlaré més d'escaire energètic. Jo crec que les entitats socials han de ser propositives o proposants de termes com comunitats energètiques, cooperatives energètiques i proposar aquests projectes no perquè siguin subvencionats, sinó inclús perquè siguin finançats en el 100% per part de lo públic. I llavors hi ha una altra qüestió que crec que és necessària, que és empènyer. S'ha de seguir empenyent, evidentment a nosaltres ara ens toca estar en el govern, que evidentment no és el més fàcil del món, però sense l'acció social que tant alguns hem demandat o hem inclús fet dins el nostre àmbit, sempre hem cregut, o jo sempre he cregut, que sense el moviment social cap govern se mou més, s'ha de moure més amb un moviment social més actiu. Per tant, aquí aquestes dues qüestions i crec que la part propositiva és molt necessària. Molt bé, moltes gràcies, Margarida. Jo poso en valor la feina de tots aquests anys dels moviments socials perquè de fet no m'he aturat de fer feina i sí, per exemple, en el cas del tema energètic, a dia d'avui la Conselleria té clara quina ha de ser la política energètica i en aquest sentit també va un poc en la línia d'algunes de les propostes que des dels moviments socials i ecologistes fa anys que batallam, perquè fa quasi 7 que estiguis en aquesta Conselleria, perquè gràcies precisament a aquesta mobilització hi ha hagut una llei de canvi climàtic i de transició energètica que, com sempre, i evidentment tot sabreu, no és el 100% el que nosaltres desitjaríem, però és que sí que hi ha ja un plantejament que són precisament assumpcions polítiques de demandes socials. Per tant, si això fos possible en totes les àrees d'incidència, que per nosaltres són essencials des de la transició ecosocial, si hi hagués aquesta escolta activa i aquesta traducció en termes de normativa, de fiscalitat i de propostes concretes de planificació de model fet des d'una manera participada, evidentment, quan arriben aquestes propostes o aquestes oportunitats, entre cometes, de grans inversions, ja sabem on els hem d'invertir. Però això no ha estat així amb altres temes com mobilitat, amb altres temes com gestió de residus, amb altres temes com gestió de l'aigua, el tema agrícola, que ara en Nofre mateix es posava que la política agrària de la pròpia Conselleria està a anys llum del que ells consideren que és essencial. Per tant, la nostra feina és i continuarà sent, és que no m'ho queda d'altra, vull dir, de seguir batallant, però precisament per això, des del primer moment que hi va haver la pandèmia, les entitats socials ens van posar a disposició del govern i els demanàvem espais de diàleg social ampliat, més enllà de sindicats i patronals, perquè precisament aquestes entitats són les que estaven al carrer, són les que tenim el diagnòstic fet i són les que tenim diagnosticades també i més que identificades quines han de ser les solucions i les polítiques. En Andreu els ha proposades també des del punt de vista social clarament quines han de ser. Aleshores, jo crec que aquesta feina la propositiva també s'ha de voler escoltar. I amb aquest tema dels fons d'inversió, clar, feim tard, perquè fins fa uns mesos que se va crear la Conselleria de Fons Estratègics i a partir d'aquí l'Oficina d'Inversions Estratègiques i a partir d'aquí la proposta d'aquesta mesa de feina, han estat mesos que en el govern hi ha hagut zero interlocució. I en el Consell de Mallorca ara s'obri un plantejament estratègic Mallorca 2030, quan evidentment fa estona que nosaltres tenim les alarmes posades, fa estona que s'han de mirar els temes d'exclusió, els temes de pobresa, els temes de diversificació agrària o econòmica vinculada al sector primari per una qüestió precisament de vulnerabilitat de model, etc. Què passa? Que ara mateix ens trobam que el paper de les entitats evidentment seguirà sent de seguiment,
d'exigència de transparència, d'exigència d'espais de governança d'aquest fons, que és una altra de les demandes que se fan activament, necessitant saber com se gestionaran aquest fons i necessitant ser part activa de la gestió també d'aquest fons. No només mirar-ho, no només criticar-ho, sinó poder decidir. I això és un espai que costa de tenir. I finalment hi ha una qüestió per nosaltres essencial i és una demanda concreta des dels moviments socials i és que hi hagi des del govern una atenció específica a lo que és l'economia social i solidària, el tercer sector social i ambiental, perquè precisament per lo que dèiem tenim més dificultats d'accedir a aquest tipus de fons perquè no tenim potser l'estructura necessària per poder articular les propostes en el nivell que s'exigeixen en aquest fons i així com s'ha creat per part del Consell una oficina que ajuda a municipis de manco de 20.000 habitants a intentar optar en aquest fons i a gestionar projectes i que també hi hagi una oficina pensada en que espais de l'economia social i solidària, espais del tercer sector, puguin optar en aquestes ajudes en igualtat de condicions, que és pràcticament una espècie de quimera, i intentar ara mateix optar en igualtat de condicions que Endesa, Iberdrola, jo què sé, o el clan turístic en aquest tipus d'inversions. Per tant, una demanda concreta seria aquesta, aquests espais de gestió impulsat per part de l'administració per reforçar aquests petits sectors que per nosaltres són la base d'aquesta necessària transformació econòmica i social. Molt bé, gràcies Margalida, i per acabar el nostre fullant i després seguidament vos dono la paraula a tots. Bé, jo pots més afegir, jo crec que les entitats no lucratives han de participar al debat, han de participar a la reflexió, han de ser propositius més enllà de la crítica i, com comentava la Margalida, també han d'executar, però per executar justament han de poder participar, han d'accedir en aquestes ajudes d'una forma còmoda i fàcil, no tenim una estructura com una empresa grossa i si hem de demanar finançament que aquesta passa sigui fàcil. Justament nosaltres, com a PAEMA, ens plantegem presentar-nos en aquesta convocatòria que vos comentava de projectes tractor en agricultura ecològica, tot aquí és un vot d'escala per nosaltres espectacular, i l'altre dia vaig contactar amb BISBA, l'entitat pública de Val, i ens van dir que les entitats no lucratives no s'avalen. I vaig quedar fred, i d'allà no m'haurem d'anar un bany o a la COP57 en tots els exiuts que això implica. I res, és una dificultat afegida a l'hora d'accedir als fons públics. Molt bé, moltes gràcies. Jo, sense cap altra intervenció per part de la taula, vos demano que podeu començar a intervenir. Segur que tots teniu moltes ganes i moltes idees. Sempre hi ha una mica de timidesa, però segur que vos animau. Sí. Jo no intentava... Alguna s'anima? Aprofita el moment. Però tinc moltes... No sé molt bé què dir, però tinc moltes coses que dir, perquè més que res és una mica de frustració general, no? De veure com funcionen i de com ens comuniquem dins la societat. Per una banda, sempre veus el govern i les persones que fan feina en el govern, i com que el govern és com una entitat abstracta, pareix ser que tots estan fent molta feina per comunicar, per crear estructures, però hi ha una distància que no acaba d'arribar. O sigui, hi ha algo està passant aquí perquè hi ha una desil·lusió constant. Tothom diu els nostres esforços, els nostres diàlegs i els altres, els que estem a la societat civil, tenim propostes, no sabeu la quantitat de propostes que tenim. Tenim propostes, com en Nofre diu, per solucionar tots els problemes, si ens deixen fer feina. Ara, no sé què passa, que estan fent un teatre col·lectiu de diàleg, que això m'encanta i està molt bé, però a l'hora de la veritat i ser eficients en un estat d'emergència climàtica no som eficients, no ens comunicam massa de vegades i dins la política, personalment, és una crítica que crec que en una situació històrica com en la que vivim, si volen canviar polítiques necessitem persones valentes que sàpiguen transcendir
fer feina per unes eleccions, que lluitin, que dimiteixin un darrere l'altre. Perquè aquí hi ha alguna que ens falta a tots, valentia. I aquí ningú s'amulla, perquè tothom hi ha com una entitat abstracta, llavors que tothom se queda content dient, bueno, pues són els fons europeus, pues és la comunitat autònoma, pues és el govern, i aquí ens estan perdent i estem en una situació físicament urgent que rebentarà amb un col·lapse i no haurem pogut solucionar humanament o personalment. I és aquí que jo també reivindico una mica, no? Per part dels polítics, per favor, valentia com a persones, per part de les entitats socials també valentia i per part de la societat civil voler fer feina, perquè de vegades la societat civil diu doncs ja me donaran una subvenció, doncs ja qualcú pensarà qualque cosa. Aquí ens hem d'arremangar tots i fer feina. I d'aquí l'escepticisme, perquè clar, aquí xerram de propostes, però jo vull veure quan i com, i de quina manera. Si és difícil, és inútil, i ja ho sabem, perquè després és el que diu una Margalida, segrestam el discurs. I després no podem dir res perquè hi havia una ajuda, perquè hi ha la paraula ajuda. Però és que hi havia una ajuda, nosaltres ho hem fet bé. Però clar, és tot una mica divertit, no? I d'aquí ja és un escepticisme total, però amb moltes ganes de fer feina. Creiem que és possible perquè des de la societat civil tenim projectes, força, unes ganes loques de reactivar el sector agrari, per exemple, però loques, la gent té ganes de fer feina. O sigui que els lots... Més paraules. Hola, no puc estar més d'acord amb una persona que amb ella, que tot el que ha dit. Jo estic molt preocupat perquè al final trobo que aquestes xerrades serveixen només per un cert sector, és a dir, trobo que és una mica classista, per la meva part. Ho dic això perquè, clar, aquests fons al final parlem de que arribaran empreses, etc i tal, però no parlem de la gent. Amb el tema de Covid van sorgir molts de grups de suport per a gent que no tenia res a fer i per part d'institucions, o sigui, ens van trobar amb l'esquena posada a la cara directament. Per una persona que viu a Son Gotleu, com arribarà a aquests fons? Perquè tampoc ha quedat clar com arribaran, ni de quina manera, ni com se poden demanar, ni res. Molta paraula, molt màrqueting, però no veig res més que això. A una família de Son Gotleu com li arribaria una ajuda d'aquest tipus? O com podria sol·licitar-la? O com li arriba la informació? Perquè, clar, aquí parlem al final un grup reduït de persones, d'entitats i de més, però jo personalment a mi em preocupa aquestes persones, les persones migrades, les dones que pateixen situacions de vulnerabilitat. No sé si ha quedat clar, però bueno, més o menys era això. Hola, ¿qué tal? Buenas. Bueno, estoy un poco de acuerdo con lo que estaban diciendo, ¿no? Hay mucho escepticismo, hay mucha preocupación dentro de la sociedad, porque no sabemos cómo hacerlo. Desde las entidades intentamos, Pedro lo sabes, intentamos daros nuestra opinión, ¿vale? Porque no podemos hacer más, por lo que decía Mara. Pero sí que creemos que la mayoría de los fondos se van a las empresas. Siempre intentamos en lo mismo, ¿no? O sea, los fondos deberían ir a las personas, a la gente. Y ese es yo creo que es el problema fundamental. Creo que no se está haciendo bien del todo.
Me gustaría, por ejemplo, preguntarte sobre la planta de Lloseta, la de hidrógeno. No sé, ¿cómo está ahora? ¿En qué estado está? Porque ha habido tantas historias que al final no sé muy bien cómo está. El tema de la alimentación es fundamental. O sea, al paso que vamos, como no cambiemos un poco la forma de alimentarnos, lo vamos a pasar mal. El transporte es fundamental también. Si queremos cambiar el modelo del sistema, la forma del transporte tiene que cambiar. Creo que son las tres bases un poco en las que se debería trabajar más. Gracias. I si podries donar exemples més concrets i com podem arribar a aprofitar aquestes ajudes. Hi havia alguna més? Ara passarem a una darrera aportació de la taula, intentant contestar les preguntes concretes que heu fet i també la valoració general, i després farem unes conclusions. La jornada d'avui, com veus, no donarà per més de sí, però sí que és un incentiu per fer-ne, organitzar-ne altres, per a veure si acabem de concretar molt més tot això dels fons europeus. I doncs, si voleu, fem una roda també d'aquesta manera, Andreu, si vols participar tu, sí. Fem una roda i ja anirem acabant. Bé, en primer lloc, no puc estar més d'acord amb el tema de la valentia política, crec que fer referència a la futura llei estatal que, per lo que se va veient, des del meu punt de vista, no és que no sigui valent, és que és bastant covard i bastant descafeinada, no?, per a solucionar un problema d'habitatge tan urgent i tan important i que afecta tantíssimes persones. I en relació a la reflexió que feia el company de com arriba els fons europeus d'una família a Sant Gotleu, també m'agradaria saber-ho, però si només pivotam en els tres aspectes que jo he comentat abans, treball, garantia d'ingressos i habitatge, si aconseguim articular que aquesta família de Sant Gotleu rebi una formació adient o un reciclatge formatiu per poder accedir a un millor lloc de feina, si volem aconseguir una regeneració urbana o que aquesta família de Sant Gotleu tingui un accés a un habitatge digne, i si podem aconseguir que aquesta família de Sant Gotleu tingui una garantia d'ingressos suficient com per poder somiar en un futur, haurem avançat molt. Com se concreta això a nivell de fons europeus i com ho hem de lluitar, ja és un tema que hem de lluitar no tots els polítics o els tècnics de la conselleria per veure-ho. Però la nostra intenció és precisament aquesta, que bé l'administració, bé entitats del tercer sector puguin aconseguir vehicular aquests ajuts, aquests fons europeus, perquè aquesta família que fes referència pugui, com a mínim, en aquests tres pilars, poder somiar en un futur millor. Sí, bé, intentant contestar una mica les qüestions que s'han comentat, jo crec que comparteix una mica l'escepticisme aquest que evidentment hi pot haver en el conjunt de la societat quan se planteja ara l'arribada d'aquests fons i què passarà, l'administració sempre és lenta, l'administració sempre... Al final tot això va parar a mans de grans empreses. Evidentment, això són riscos reals i per això, diguéssim, tots plegats crec que hem d'estar en les orelles despertes i alerta, no? I l'administració, evidentment, la primera, però també el conjunt de la societat i totes les entitats. A veure, els fons aniran a parar a grans empreses, aniran a parar a les persones. Bueno, jo crec que així com està plantejat, hi ha la possibilitat de, evidentment, una part dels fons aniran a parar a grans empreses, perquè així està plantejat. Per exemple, l'estat espanyol planteja una figura novedosa que és la Desperta, que és aquests grans projectes estratègics de caràcter més transversal i de caràcter més transformador, que, evidentment, segurament només les grans empreses des del punt de vista de la seva capacitat i el seu múscul financer hi podran optar. Ara, també és vera que, per exemple, els fons Next Generation, així com s'estan estructurant de moment, estan molt compartimentats, de manera que fa que vagin sortint línies molt focalitzades
en un sentit o en un altre. Després hem de veure si aquestes línies són adequades, com comentaves, company, en el cas d'agricultura, perquè després resulta que les petites explotacions o els petits productors no hi poden accedir per les quantitats. Per això és necessari aquesta participació social, perquè diguéssim, ajudi a l'administració a prendre bones decisions en aquest sentit. En aquest sentit, jo també comentaria una mica el que apuntava també en Margalida Ramis, no? És a dir, estem parlant, els fons Next Generation s'articulen a través, el mecanisme de recuperació i resiliència s'articula a través dels plans de recuperació de l'Estat, que la Comissió Europea o la Unió Europea ha encarregat en els estats membres. Per tant, són plans país que han fet els estats i en molt de casos les comunitats autònomes som meres executores. Això no és tirar pilotes fora, però una part dels fons no hi ha marge de decisió per part de la comunitat autònoma per decidir exactament com orientaran les línies, sinó que fins i tot te venen pràcticament en les bases de la convocatòria tancades. Després hi ha una altra part dels fons que no és així. És el cas, per exemple, dels fons d'energia, aquests 230 milions que comentava en Pep en relació als fons d'illes sostenibles relacionats amb energia, que en aquest cas sí que hi ha, com a mínim per part de la comunitat autònoma, autonomia a l'hora de fer propostes i per tant, plantejar projectes aterrats a la realitat de Balears, en aquest cas. Però en molts de casos això no és així i per tant les convocatòries surten com surten. Les que depenen de nosaltres sí que jo crec que és imprescindible que facem una feina conjunta perquè en el final aquestes convocatòries surtin el més ben plantejades possibles. Des de l'oficina, per exemple, hem obert a través del portal web hem obert una finestreta per recollir iniciatives que ens podeu fer arribar en qualsevol moment, intentant en la voluntat d'alguna manera que a l'hora de treure les convocatòries ja tinguem en compte aquestes iniciatives, aquestes propostes, aquestes idees que sorgeixen des de qualsevol ciutadà o des de qualsevol entitat. Per tant, evidentment hem de fer molta feina, entenc perfectament l'escepticisme, fa falta valentia per part de tots i crec que només hi ha un camí que és fer-ho conjuntament, societat civil i administració. Bé, és que a mi m'heu fet també més preguntes, otra vez. No, el tema, jo crec que hi ha una qüestió que parlava, crec que era en Nofre i na Margalida sobre, i també des del públic, comentàveu que manca a vegades suport, que se pot donar suport a una empresa o inclús a un particular, però no se dona suport en el tercer sector o entitats. Sobre aquest tema, comentar que a través de les oficines que se crearan de transició energètica, actualment, dic actualment i ho dic així, no tenim els recursos necessaris per fer això. Ara, amb aquests, sí que tindrem recursos necessaris per dur oficines de dinamització, que se diran de dinamització de transició energètica, on se recolliran, seran centres on s'hi podrà anar a demanar assessorament per projectes, com aquestes oficines sortiran en el carrer a demanar que hi hagi projectes en matèria de transició energètica. Això per una banda, i no hi haurà discriminació si ve el tercer sector, si ve una petita empresa o si ve un particular o un autònom. Aquí venia una mica la difusió, parlava el company del tema de Son Gotleu, com informem a aquesta gent que no té, potser no segueix les xarxes del govern, no llegeix el diari cada dia, a través d'aquestes oficines s'hi podrà difondre. I llavors hi ha una qüestió que és el que deia en Joan, és a dir, que els bombers arribaran a empreses, Maldament arribin, i ara parlo només de transició energètica, em sap greu, però és que hem negociat. És a dir, per instal·lar una instal·lació d'autoconsum haurem de pagar a un autònom, a una petita empresa, a una mitjana empresa, a una gran empresa perquè mos l'instal·li. Que aquesta ajuda revertirà llavors el consum de la persona? Sí, però aquesta empresa autònoma s'endurà els bombers, entre cometes, de la subvenció. Això vol dir que
les persones de Sant Goldeu que no poden avançar, bueno, com he dit abans, estem treballant perquè directament crec que els governs estem per reduir desigualtats. I en aquest sentit, una de les feines que estem fent amb aquests 230 milions és que part d'aquests doblers vagin que el govern o l'Institut de Balears d'Energia, qui pertoqui, faci aquesta feina allà on no s'ha arribat amb ajudes, se pugui arribar des de lo públic precisament per reduir aquestes qüestions. Jo crec que hi ha una cosa que hem de dir també clara. No arribarem a tothom amb aquest fons. Som molts, és un repte majúscul a nivell polític, no estem preparats cap administració pública per rebre aquesta llau de bombers que no estem acostumats a tenir, per tant no tenim els recursos actuals per tenir, però no arribarem, no podrem resoldre, no podem arribar als objectius del 2030 al 2025, per dir una cosa en matèria de transició energètica. Ajudaran molt i ens acceleraran, però no ho arreglen tot. I llavors, dues qüestions, si hidrogen de Lloseta com està, està pendent de la planta d'hidrogen passar a l'evolució ambiental, ja hi ha les dues plantes fotovoltaiques associades en aquest projecte en marxa i en principi abans de final d'any o principis de l'any que ve estaria per ja construir i posar en marxa en període d'un mes, des que s'autoritzi que se posi en marxa. I llavors, les línies obertes, he comentat la línia d'autoconsum i també la línia de Moves, que és la línia per adquirir vehicles elèctrics o híbrids enxufables i punts de càrrega. Exemples concrets, molt fàcil, una persona que té una casa unifamiliar se pot demanar tant un punt de càrrega com una instal·lació d'autoconsum, tot li pot pujar, diré un número, 7.000, 8.000 euros, i entre les dues subvencions, per dir-ho així, podrien arribar a quasi 4.000, un 50% entre les dues ajudes. Evidentment, la inversió l'ha de fer sencera. Si se fa a un bloc de pisos o a una vivenda plurifamiliar, se necessita un cert consens, un 30% del manco de la comunitat que voti a favor, i se podria fer, evidentment, com que és un autoconsum col·lectiu i com que és un punt de càrrega, segurament podria, com que anirà a afavorir el llum de l'escala i l'energia que se faci, podria reduir una mica l'inversió per persona, però per família o per casa d'aquesta inversió. Per posar dos exemples concrets, i llavors, hi ha renovables tèrmiques, si vols un cotxe, si desballestes el teu, te donen 7.000 euros d'ajuda, si no el desballestes 4.500, si és una moto amb 1.000 euros, aquí també, tant en autoconsum i en els Moves, hi ha una graduació entre grans empreses, que tenen un màxim d'un 15%, per exemple, en matèria d'autoconsum, fins a petites empreses que tenen un 35% d'ajuda. Vull dir, també aquí hi ha un escalonatge, més llavors particulars que arriben als 40-50 i administracions públiques que arriben als 70. Clar, se suposa que és que no sé, suposo que vos passa a vosaltres, que cap vol va amb mil històries diferents perquè se plantegen qüestions que per nosaltres són essencials, vull dir, és com tant de sentit com molt bàsic. El que passa és que en el final, com per poder tenir una certa interlocució, necessites arribar a aquests nivells de complexitat de les estructures, entendre-les per poder incidir de qualque manera i moltes vegades tenir la sensació que estàs fent ratxer dins l'aigua. Saps? Vull dir, perquè en el final jo crec que el punt de partida ja és radicalment diferent. O sigui, les lògiques de les institucions segueixen dins les dinàmiques de sempre i ningú està disposat a rompre-les ni a plantejar-se si realment fa falta. Quan estem, per nosaltres, des dels moviments més crítics amb el model actual, estem ja necessitant i plantejant precisament un canvi de paradigma. Un canvi de paradigma vol dir tenir clar que a través d'un pla d'inversions tu no canviaràs un model econòmic i social. Xerrant de tecnologia, de digitalització, de competitivitat i d'infraestructures, amb un pla d'aquestes característiques no canviaràs un model econòmic i social. El pintaràs de colors. Pot ser verd, pot ser lila, pot ser del color que vulguis, però en realitat no faràs una transformació econòmica i social a partir d'un pla d'inversions. La complexitat en la que s'ha convertit tota la gestió de lo que és la productivitat
és tan bèstia i xoca tant ja amb uns límits que tanmateix no se volen assumir, que requereix realment també un canvi de paradigma polític. Un canvi de paradigma polític que faci un tabula rasa i que faci un reset total i que digui no, ara se tracta d'una qüestió de simplicitat. Hem de plantejar qüestions de relocalització, reruralització i reducció, perquè és que el que no poden pretendre és continuar amb els mateixos ritmes de consum. El que passa que ara en comptes d'anar en cotxes de petroli anirem en cotxes elèctrics i en comptes de fer l'energia a la central de carbó del Morterà la farem en planta d'hidrogen, en totes les conseqüències que pugui dur, a través d'instal·lacions renovables. És que el món global no sosté aquesta realitat materialment, és que no n'hi ha, i si n'hi ha, se basa en explotació i en colonització de països, que l'altre dia, la setmana passada, hi havia dones aquí amb programes de protecció defensores de drets humans contra l'espoli que fan les grans transnacionals que optaran en aquests fons europeus. I llavors aquestes lògiques són tan perverses que ara mateix l'estratègia seria ens desconnectant del món i anem a plantejar què es requerim en aquest territori per sostenir la vida d'aquí de cara a futur, i això implicaria reducció, revisió de tota l'estructura productiva i redistribució i relocalització. Llavors, partint que aquest paradigma no el compartim i no l'hem de deixar de treure en el discurs, perquè malgrat que ara poden semblar com utòpics o aquests en Van der Bosch, però jo és que no estan aterrats i és que se pensen que estan dins utopies, són els que se pensen que podrem continuar com fins ara, perquè és que les coses ens estan petant de per totes bandes. I quan abans ens avançàssim en aquesta realitat, abans posaríem en marxa reformes polítiques, reformes normatives i reformes fiscals que tinguessin unes altres prioritats, que és sostenir vides. I aquests fons no estan pensats per sostenir vides, estan pensats per sostenir inversions i negocis. I això, malgrat pugui semblar així com molt... Què es diu, això? Ara no em surt separada. Populista, o jo què sé, així com molt... Demagògic. No ho és. En realitat és que és tan senzill, perquè és tan cert que és així. O sigui, que al final és una simplicitat que bé, la podem vestir d'un discurs complex, perquè la realitat ho és molt, però les solucions són molt senzilles. Les solucions són relativament senzilles d'implementar. Llavors, clar, davant d'això ens trobam amb una perversió d'haver de confrontar, desmuntar el que és la circularitat, el que és la sostenibilitat, el que és la... Jo què sé, saps? És que al final és un poc pervers tot plegat. Allò m'impacta infinit, que a més no ho sabia, que organització sense ànim de lucre impliqui no genera economia. Quina economia no genera? I llavors ja anem en el concepte de què és economia i per a qui se fa economia. L'economia ha d'estar al servei d'una societat i ha d'estar inserta dins uns límits, i això és el que no s'ha fet fins ara. Fins ara el territori i persones estan a disposició d'aquesta economia que s'ha generat dins d'aquest model. I llavors, clar, és complexa i podria ser molt senzill alhora. Un poc aquesta és la sensació i el desànim, que des de nosaltres no deixarem de banda de seguir batallant per intentar dins aquestes complexitats i llenguatges diferents i fins i tot maneres d'entendre diferents, intentar tenir una veu i intentar com a forçar la màquina, però evidentment és un monstre bèstia i jo acabo pensant que al final hem de generar les nostres estructures alternatives de sosteniment de vides dignes si realment els volem crear, perquè a partir de les institucions dins d'aquestes lògiques serà realment difícil i impossible. Ara no deixarem de seguir punyint perquè el manco, jo què sé, calculem jo qualque dia obrir els ulls. Jo l'altre dia, ara faré una confessió, i vaig anar com a fòrum social, vaig anar a la presentació del pla d'inversions estratègiques. Quan duia una hora i pico vaig haver de sortir. O sigui, és que el discurs no podia sostenir la incoherència de determinats discursos que se van fer allà de dins, a nivell polític, amb la realitat amb una realitat que en Andreu ha exposat, que en Nofre ha exposat i que tots els d'aquí coneixem. És que sembla que no visquin en els mateixos carrers que tu, és que sembla que no visquin en els mateixos pobles que tu, saps? No ho sé, estan com un nivell en paral·lel, jo què sé, és com a dues dimensions paral·leles. Vaig haver de sortir, tot i que me vaig xopar, perquè deia, quan mai ni la pluja jo sortiré i vaig dir, no puc més, mira, me xop, no per aigua, però no puc més. M'ha costat, llavors, hi han de ser, sí, hi han de ser, però mos costa veure que el món, de qualque manera, se mos està desmoronant, que hi ha una realitat social
de persones migrants, de persones arreu del planeta, que els has de treure del seu país per poder-los defensar la vida i perquè per unes lògiques que acaben alimentant les nostres maneres de sostenir fins que la realitat política tampoc no se faci càrrec d'aquesta responsabilitat, doncs els marges que tenim són aquests. No els deixarem de banda, no els despoblarem, perquè també hi hem de ser, però sí que ens trobam en situacions de descoratjament qualque vegada que no ens poden arrossegar. I ara m'he anat ja total a filosofar, però bueno, també un poc... Jo crec que els espais així també de trobada d'aquests àmbits que vosaltres esteu molt a lo dia a dia dins lo possible, dins la gestió de lo possible, dins el marc. Clar, quan el marc per nosaltres ja no és vàlid, clar, la interlocució és complexa, però és que per nosaltres el marc no és vàlid. Li dèiem en Joan, tio, és un pla d'inversions, o sigui, i els canvis normatius, i les reformes fiscals, i molt bé, sí, ja ho sé, que fer una transformació és això, però el meu marge és aquest. I ells estan dins del seu marge, de les seves competències i dels seus anys de legislatura. Nosaltres tenim una altra vista, per això demanant que ens escoltin, perquè veiem amb una altra perspectiva, perquè tocam una altra realitat que no sempre se vol tenir en compte ni tan sols. Bueno. Molt bé, gràcies Margalida. Molt bé. Anava a dir, en Nofre acabarà i jo tancaré. No, jo m'he quedat petita de És igual, home, no t'assustis. No t'assustis. Però vull dir, no puc estar més d'acord amb la Margalida, vull dir, les mirades són completament diferents, la concepció de les coses també, del manco de les entitats socials és molt diferent. No, jo el que veig un poc complementant el debat és que tot això està posant en evidència justament que ens manca certa governança a la societat civil per participar en aquestes estructures de decisió. I per altra banda també ens posa en evidència que com a Illes Balears crec que no tenim un full de ruta. És a dir, si volem aspirar en aquesta transició ecosocial, però aquesta paraula que està com pervertida 1000 vegades i me fa mal dir-ho, si realment ens volem plantejar les coses, les legislatures de 4 anys no basten. I estic quedant som els del públic. Simplement això. Jo ara intentaré fer un resum. No vos penseu que serà exhaustiu, serà molt ràpid en 4 o 5 coses que m'he quedat que me pareix que són importants. Una, evidentment els fons aquests europeus no són per canviar i transformar la nostra societat. No canviarem el paradigma, com deien a Margalida, d'una societat com la nostra i menys després de 60 anys d'un model econòmic que s'ha anat de qualque manera intensificant i fent cada vegada més insostenible. Això no se canviarà amb els fons europeus, això ho tenim claríssim. Però sí que és veritat que hi ha algunes oportunitats i algunes palanques que potser sí que poden servir perquè aquests canvis se vagin introduint i se vagin guanyant el seu pes. Aleshores me quedaria aquí en la idea que també ha dit en Joan de fer feina conjuntament. Perquè fins ara no s'ha fet feina conjuntament. S'ha escoltat una mica, però no s'ha fet feina conjuntament. Jo crec que en aquest sentit t'aprendria la paraula, Joan, i demanaríem una mica en la línia de lo que deia la Margalida, una oficina pròpia de la teva oficina, un apartat, un petit departament o una construcció orgànica nova per ajudar les entitats ciutadanes de la societat civil a presentar els seus projectes. Aquí hi ha una persona, Alfonso, no m'ha sorgit mai aquest nom, Alfonso, que està fent feina a la Tramuntana. Hi ha 22 projectes, dels quals el 60% els estan empitjant la societat civil i cap d'aquests projectes està dins la teva llista. Per tant, hi ha molts de projectes, moltes idees de societat civil que estaria molt bé que tinguessin una cabuda dins, ja veurem com i de quina manera,
aquest finançament que vol ser un finançament pel canvi. No? El distanciament, com deia aquesta Lota, és el que marca en aquests moments el govern i la societat civil. Hi ha un distanciament molt profund, degut a moltes raons i degut també a raons històriques, que aquest distanciament s'ha de rompre de qualque manera, o per almenys s'han d'apropar visions, i això se fa fent feina conjuntament i explicant com s'ha fet avui, cadascú el seu punt de vista, però fent feina conjuntament. Jo crec que seria interessant, a lo millor, organitzar una jornada específica, vull dir, de matí a hora baixa, ja molt concreta, per veure exactament, dirigida a les entitats ciutadanes, socials, civils, ecològiques, culturals, per dir exactament com ens podríem beneficiar dels fons europeus, evidentment no immediatament, perquè sabem que no és fàcil, però sí els propers anys, que són 5 o 6 anys per endavant que tenim, no? I d'aquesta jornada, potser sí que podria sortir després una fulla de ruta conjunta, dir, doncs hem de fer feina en la transformació energètica per aquí, hi haurà aquestes convocatoris, en la qüestió social, per exemple, hi havia una persona, tu parlaves de Sant Gotleu, no? Jo sé que hi ha un projecte de l'Ajuntament Europeu a presentar els fons europeus per rehabilitar 3.000 vivendes de Sant Gotleu i de la Soledat. O sigui, com podem fer feina conjuntament en totes aquestes coses. I per almenys ja sabem que no canviarem el sistema així com el tenim, però potser sí que aprofitarem per fer canvis. I aquest seria el meu resum, i ara te toca a tu fer-se... Home, hem de sortir una mica optimistes, perquè si sortim pessimistes ja me'l poden... Res, només afegir que és un debat supercomplex, que òbviament estem xerrant d'incompatibilitats estructurals, de crisis que aguditzen ja problemes preexistents i que una pluja de tal no solucionarà. A mi m'agradaria només afegir una coseta, que és que tampoc podem deixar aquesta valentia només a la ciutadania. És a dir, que de vegades la ciutadania sent que se'ls culpabilitza una mica per no ser més proactius, per no participar més, per no proposar més, no? I de vegades és, ostres, però és que no tot ho pot aguantar la ciutadania, doncs s'ha de facilitar tot el moviment, totes les estructures més col·lectives que puguem aportar i per això era una mica la voluntat d'organitzar aquest primer esdeveniment, que supos que moltíssimes entitats que estem aquí fent feina en una mica obrir, una mica d'escletxa, puguem aportar-hi qualque cosa. No sé si esteu supercansats després d'aquesta complexitat del debat, però moltíssimes gràcies per haver aguantat fins al final. Moltíssimes gràcies a tots els ponents per el seu temps, perquè consta que teniu agendes superloques. I bé, quedarà penjat el vídeo i bé, supos que ens tornarem a veure en algun moment. Moltes gràcies a tots i totes.